Guapa, que és guapa. Oh, quina trampa. A veure, Nerea, què fem, el Canalies o l'Enric Lucena? Nerea? Digue'm, digue'm. Què fem, Canalies o Enric Lucena? Canalies. Oh, no! Gràcies, Nerea. Adéu, guapa. Ara ve la remuntada, Manu. Adéu. Ara ve la remuntada. Truqueu fans de la tele. 902-47-705. Això és com a 3-7, no? És a dir, si ara un altre hi ha Canalies, perd directament. Ho farem a 5. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Amb qui parlo? A Miquel. Miquel, què vols escoltar, el Canalies o el Lucena? Bueno, jo en el canto per Canalies. Vamos! Gràcies per trucar, Miquel, una abraçada. Adéu, adéu, adéu. Això, espera, ho farem a 5, ho farem a 5. És l'efecte dels dissabtes al matí. Ara ve la remuntada.